Hola, regionària, sóc el químic Pau i avui us ensenyaré els fluids no newtonians. Para, com ho has fet això, aquest experiment? Passa, no t'enfadis, és una cosa per passar-nos-ho bé. Bueno, va, fluids. Vinga, va. Bé, per aquest experiment necessitarem una mica d'aigua. Després necessitarem una mica de farina de midó o maicena. I seguidament una mica de colorant per donar-li una mica de color i que no quedi tan sosos, saps? I finalment, el que no sé, recipient per poder ficar tots aquests ingredients. Bueno, nois, ara li afegirem l'aigua. Seguidament, una mica de colorant per donar-li una mica de mirilla a l'experiment, perquè si no, no queda molt soso. Va, perfecte. I ara, per últim... No, espera! Ara ho demanem! Perdoni vostè. Com ho remenem una mica, eh? Ah, aquí, aquí. Canviem de direcció. Va, perfecte. I ara, quan ja està ben remenat, hi fiquem la maicena. Agafi, sisplau. Tota la maicena aquí. Una mica d'aquesta. I ara una mica de farina de midó. Que va molt bé. Sense por, sense por. Sense por. I ara vindria la part interessant. Que seria remenar-ho tot. I mireu com va quedant el nostre experiment. Com que hi veiem que queda una mica de líquid. I podrem ficar una mica més de farina de midó. Vinga. Pa dentro. Remenem. Una mica més de colorant. Una mica més de colorant i de maicena. Que veiem que està quedant una mica líquid i això no pot ser. Una miqueta, si podeu ficar-li tot el pot, li fiqueu tot el pot. Després d'una estona remenant, hem arribat a la conclusió que és el fluid no newtonià. Què és? El fluid no newtonià és aquell fluid que té una viscositat variable de la temperatura i de la tensió tallant. Com a resultat d'això, doncs arribem a que l'experiment té una viscositat variable, és a dir, que pot canviar de líquid a sòlid i de sòlid a líquid. Com podem veure, si donem una miqueta de cops, l'experiment està completament líquid, però ara, si intentem punxar o intentem tocar, doncs es converteix a sòlid. En aquest experiment hem participat a l'ajudant de químic Arnau Peregrino, el químic Pau Butxaca i el càmera Arnau Peregrino.